La Ribetana Club de Futbol i l'Escola de Futbol del Ripollès han arribat a un acord per fer possible la fusió dels equips de futbol 11 de les dues entitats. Feia temps que es parlava d'executar aquesta possibilitat, però no ha estat fins aquesta temporada que s'ha concretat. Una acció més per garantir el futbol formatiu a la comarca. Les necessitats que diuen a vegades venen soles i la Ribetana Futbol 11 sempre ha anat un pèl justa, jo també vinc d'allà. I també ho he vist i m'hi he trobat i realment penso que l'oportunitat aquesta que ha sorgit de que l'escola, que els hi puguem donar aquesta oportunitat als nens d'aquí que estan a 10 minuts de venir a jugar amb nosaltres, doncs és d'agrair i penso que és un gest que tiraran amunt i que anirà bé per tots dos clubs. L'entesa inclou els equips de les categories d'infantil i de cadet. Jugaran amb el nom de l'escola, que jugaran amb la samarreta, però també val a dir que pujarem a entrenar allà amb els infantils i que també jugaran algun partit durant el mes allà els equips infantils. Pel que fa als altres, a nivell de cadet, que és la meva etapa, et puc dir que han baixat un parell o tres de jugadors i sí que ho seguirem fent tot aquí. Si veiéssim que incrementa molt el número de jugadors en etapa cadet, doncs no descartem que també es pugui fer. L'acord no afecta els equips de les categories prebenjamí, benjamí i a la vida la Ribetana, que aquesta temporada competiran en representació de l'entitat de Ribes de Freser.